Avui hem partit els passos de 6, que això ja ho hem dit la setmana passada, amb kicks, kick, terra, roster, kick, roster, kick. Hem posat els capcans, roster, kick. Hem fet la recollida d'inside, hem fet la recollida sense inside, i avui hem afegit el canvi de lloc. Molla. Aquí, sense res. Molla. Aquí hi ha la tensió. Molla. Sense tensió. Molla. Molt bé. I llavors, hi hem afegit encara una variant que ens ajuda també a recordar-nos que els passos han de ser petits, en el qual estem en posició tancada. I aquí el que fem no és estar una davant de l'altra, sinó que estem intercalats, de manera que la meva cama anirà per aquí, la seva anirà per aquí. I llavors aquí el que fem és roster, obrir, i aquí obro, amb aquesta mà l'empenyo i amb aquesta mà la paro. Per tant és curt, això és molt curt. D'acord? I quan em semblava, obria i li faig, per exemple, un canvi de lloc. O quan em semblava, li faig un tactal. I aquí la puc recollir endavant una altra vegada i estem a punt. Quan em sembli, per exemple, l'obro i la tanco. I aquí puc fer un tactal, obrir des d'aquí. I em sembla que això és tot. Gràcies.